benvinguts de nou al que van a fer, a l'espai de Pàgina 66, en el que ens agrada saber què és el que fan durant els caps de setmana, durant tot l'any. I aquest és especial, perquè anem a parlar de festes de muro. I ara anem a parlar de la part més institucional, per això tenim amb nosaltres el seu alcalde, a Francesc Valls. Hola, benvingut. Moltes gràcies. Eixa part institucional de la festa, que també s'ha de parlar d'ella, perquè no sols són els festers i la gent, sinó que també hi ha una organització i hi ha un treball allà darrere. Per a començar, com estàs vivint els moments previs de la festa? A veure, s'ha de tindre en compte que pues, la nostra organització, pues, la gran part la té la Junta de Festes, que li agraïm enormement la seva tasca, i nosaltres pues, som més uns observadors que intentem treballar amb ells, però sense immiscuir-se molt, perquè pues, ja que són ells qui ho organitzen, nosaltres tenim pues, les quatre coses que sempre fem, que són els castells de focs, que són pues, l'organització del protocol, etcètera, etcètera, però la gran tasca i la gran feina la té la Junta de Festes. És fàcil coordinar-se Junta de Festes i Ajuntament per a totes aquestes tasques que estàs parlant? Sí, clar, la Junta de Festes està disposada a tot, és com he dit, és una meravella. Després el regidor de Festes, Sergi, pues, també amb ell va reunint-se des de fa molt temps i coordinant tot el que feia falta per a les festes, que ja estan ahir, ja pues, la coordinació ha sigut molt bona i continua sent-ho pues, fins al dia 14 o 15 que s'acabaran. Hem de dir que Sergi no ha pogut estar ací per motius laborals, però parlem amb tu de totes aquestes coses, parlarem també amb Sergi els dies de festes perquè ens conti un poquet com ha dut avant tot això. Volia preguntar-te, queda alguna coseta pendent per ahir, sempre d'última hora, algun detallet? Sempre queden coses, però ja són les petites coses, els grossos, ja està tot filat i ben filat, perquè aquestes festes pues, són les festes de muro, les que tenim ahir tots els anys i un dels esdeveniments més importants, i hem de totes les coses o els esdeveniments han d'estar ben nugats, i ara n'hi ha quatre flecos, però durant aquesta setmana i la que ve ho acabem. Des de l'Ajuntament, des de quan està pensant-se en les festes? Vull dir, des de que s'acaben les festes de l'any passat, esteu ja organitzant i mirant coses per a aquestes, o aneu pas a pas? Quan passa, per exemple, la fireta, és quan comenceu a pensar en festes, o porteu tot l'any organitzant? No, això són reunions anuals, tot l'any estem en això. Nosaltres la legislatura va començar en juny, i va ser a partir del dia 14, que ja era dilluns, que van ja començar a plantejar-se totes aquestes coses. És a dir, que ja és des de que acaben les festes de 2015, comencem les de 2016 i així les de 2016 i les de 2017, perquè són moltes coses, molts detalls que hem de tindre en compte per a que pues, tot isca bé. I ara que ho has comentat, vosaltres vau començar la legislatura a meitat de 2015, la feina que ja havia fet abans ha pogut continuar-la, vull dir, ha sigut fàcil coordinar el que ja havia fet amb el que teníeu que fer? Com ha dit que és la Junta de Festes, la Junta de Festes no ha canviat, clar. La Junta de Festes sí que té la tasca, ja té una dinàmica que ens ajuda molt, exacte, ens ajuda molt a fer les coses, nosaltres que no teníem molta idea, fins a que no s'han clavat, que ara ja, pues, ja comencem a tindre més coneixements de tot aquest tema, la Junta de Festes ens ha donat tot el seu recolzament, igual que Sergi, que és el regidor de Festes, el seu antecessor també li ha traspassat ahir tota la informació que li feia falta i els petits detalls que, com has dit abans, que estan per a polir, pues, per evitar que existisquen, pues, tindre'ls en compte, que poden passar, i intentar previndre'ls. Per a qui no conega les festes de muro, fem una enumeració d'actes principals, parlem un poquet d'ells. Començaria el dia de la vespre. El dia de la vespre pues, es canta l'himne a les 8 de la vespre i després fan un passacarrer les diferents filaes i ja comença el dia dels músics, la vespre, i és una desfilada per la nit. Això és el dia 6? Divendres, sí. Divendres 6 de maig. I ahir és el que ha dit, començaria la festa.
Què tenim per al dissabte, El dia 7? dissabte ja comencem amb l'acte que bé a mi personalment més m'agrada, que és la Diana. Comença a les 6:30 i ahir és pues, totes les filaes des de la plaça de l'Església i sent ben uniformades per a despertar a tot el poble que pues, això que ens es dona la benvinguda a les festes. T'has adelantat, volia preguntar-te després quin és l'acte que més t'agrada de les festes, però ja ho Ja has ho ha dit en desvelat. seguida. Per què la Diana? No sé, és un acte que m'agrada molt, que és de bon matí, el traje està net, ixes, tens tot el dia per davant, després no sé, Sí, sí, el gust de començar ja la festa, pues això és el que a mi m'agrada, clar, eixe acte és el que més és m'agrada. l'inici, no? Clar, l'inici És ja a dir, uniformat. ja comença, clar. Que no és el dia anterior és quan comença la vespre i això, però no, el dia de la Diana és quan dius, ara ja han començat, que ara ja tinc el traje posat i ja tot va bé rodat. Perquè ho han de dir que eres fester. Sí, i això els veig. I si els veig, des de fa molts anys eres fester? Jo, durant la meva època d'estudiant, m'ho vaig deixar, però pues, fa 4-5 anys vaig tornar a reenganxar-me, ja que tenia feina fixa i estava vivint per la zona, que abans com vivia en València i això, i no tenia una feina fixa del tot, pues a partir d'ahir em vaig tornar a enganxar. Però des de xicotet, des de que tenia 7 anys, he estat així fins al 2000, que tenia 18. Continuem amb els actes. Eixe mateix dia, el dissabte, tenim la primera entrada. Sí, l'entrada cristiana, que comença a les 4:30, i res, pues és convidar a tots, això sempre, a que vinguin a l'entrada cristiana, que de segur, que jo tinc entès que els pirates com a capitans i els templaris com a abanderats van a fer una cosa magnífica, uns boatos que van a tots a quedar-se al·lucinats de com van a poder fer aquestes coses, perquè m'ho han semicomentat ahir Tu tens avantatge, d'estrangis. tens No, avantatge. tampoc molta, que no, són molt reticents a contar i em pareix perfecte, que sigui una sorpresa, que és l'important, que hi hagi una sorpresa per a tota la població, inclús per mi com un altre ciutadà més, però sí que el seu volum, les seues característiques i la inventiva que té Muro, segur que és una cosa que a tot el món li va fer goig poder veure. Continuem amb aquests actes. Després ja és el diumenge, que és l'ofrena de flors a la Mare de Déu i per la vespre l'entrada. Tenim l'entrada a Mora. Sí, que és a les 5, és un poc més tard perquè n'hi ha menys, no n'hi ha tant de volum de persones, perquè els cristians trauran a molta gent i els marrocs i la Llana pues, també faran lo seu per a poder traure un boato i una capitania i una bandera, que serà meravellós també convidar la gent que vinga el diumenge, que també tenim... Que ho sàpiga la gent que els dos dies teniu que estar ahí. Efectivament. Continuem, perquè no s'acaben les entrades el dilluns. No, el dilluns ja comencem el dia dels trons, que és quan pues, tots els festers eixim al carrer a disparar els nostres arcabussos i es fan les ambaixades, la de matí i de vespre, la mort i la cristiana, i ja pues, es representa la guerra en si entre els morts i cristians. I tenim l'ambaixada del Tonell, també, que és un acte curiós, que sols es representa Muro, que és... Sí, és un acte, com dir, festiu i de broma, que es van inventar la Mare de Déu i la Llana, i continuem fent-ho des de fa moltíssims anys, i ahir està, i ahir a les 10:30 el dilluns serà quan es fa, abans de l'ambaixada, de l'ambaixada Mora, doncs serà aquesta... És curiós, molt curiós. És molt graciosa, a mi em fa molta gràcia veure'ls. És de veres, jo crec que la gent s'hi va i tornaran un altre any, segur. Segur, segur. Perquè a més cada any canvia, perquè cada any agarren les coses d'actualitat i les adapten. I les adapten i les solten ahí i es queden de lo I inclús coses de... Això és que m'ho ha contat uno que... El sí. de la Llana, Quique el Gallo m'ho va dir, diu, és que n'hi ha voltes que per la nit estàs ahí i veus alguna cosa i ja la claves al dia següent i el que estava ahí diu, com pot ser que... Això no pot ser que ho teníem pensat abans. I ho va clavar, no?, perquè és de... Però de rabiosa actualitat, de whip a whip. Anem a parlar de... Bueno, encara no he acabat els actes, ja se m'oblidava. Està encara de pujar. Sí, també n'hi ha una novetat, que són el dissabte per la nit. Sí. Fem un Murofest, que és un festival de música rock,
que venen, que és la novetat, perquè abans sempre venien unes orquestes de les festes normals, però ara han decidit pues, canviar aquesta dinàmica i posar ahí, pues, un grup de rock per a que pues, tot el públic es vegi representat. Perquè... Està bé sempre incloure novetats en la festa, no? Sí, per a que no sigui sempre igual i la gent pues, diga, ostres, ja n'hi ha coses noves, anem a veure-ho. Així que, sí, perfecte. I ja passem a la setmana següent. Ara sí. La pujada és el diumenge, exacte. Dia 14, si no... No, dia 15. Dia 15. 14 és la vespre de la pujada, la vespre, de fem filaetes i això, i el diumenge pues, ja és la pujada de la Mare de Déu i n'hi ha una entrada més distinguda que la del dia 7 i 8. Diguem. Però bé, són totes les filaes i ahí poseu, és ja per acabar la festa i culminar-la. Sí, el col·lofó final. Efectivament. Col·lofó final. Xifra de visitants. Pues, teniu alguna xifra així? Tenim que crec que eren entre 6 i 8.000 persones, però són xifres que no tenim clar del tot, però que n'hi hagi de visitants 6 o 8.000, més la gent que participa i tot, pues, seran sí, sobre 9 o 10.000 persones que estan vinculades a totes aquestes actes. Que està molt bé, no? Està perfecte. Intentarem que convidem a tots per a que siguin més, si puguem ser 12.000 veient-les millor, perquè significarà que, pues, que les festes de Zamora pues, estan creixent, que conforme estan fent, poc a poc van creixent, però pues, intentar que ho facin més de pressa. Seran les teves primeres festes com a alcalde. Això et privarà de poder eixir a alguns actes de participar amb la teva fila? Que jo sàpiga, no, la meva fila són poquets i hem de participar en tots els actes, així que en principi no va impedir-me eixir, jo a l'entrada eixiré el diumenge com a membre de la fila i no n'hi haurà cap problema. El dissabte, com no tinc res, doncs estaré observant-la, mirant l'entrada, així que no n'hi ha cap problema. En principi no va impedir-me realitzar cap activitat de festes. Què creus que t'agrada més? Estar a la tribuna com a alcalde o estar a la festa en si? A mi m'agrada més la festa, clar. A mi és estar en la fila i clar, és els meus companys i ahir és divertir-se i disfrutar de la festa. Sí, pues és un poc més institucional, has d'estar un poc més posat per a rebre la gent, que vindran pues, consellers, etc. I això, pues, tenim ahí un punt institucional que jo no soc molt fan, però bé, com soc alcalde tinc de fer-ho i ho faig sense problema. Em toca. Exacte. El diu alguna cosa a la gent pel carrer sobre les festes? És a dir, no sé si hi ha algun tipus de reivindicació o de... Bé, van vindre... Ara que eres l'alcalde, suposo que algú... Sí, però tampoc que cregues que n'hi ha molta gent que no diu res, no em diuen res, doncs jo sí que va vindre un grup de... Bueno, sí, un grup de xics joves, bueno, un xic i una xica joves, que ens deien doncs, el tema del dissabte del Murofest, que ells doncs, no els agradava, volien un altre tipus de música. Jo aquesta informació la vaig transmetre a Sergi, el regidor de festes, que és el responsable, i no sé el que han fet, crec que com ho tenen pel diumenge, el divendres tenen un altre tipus de música, el diumenge també hi ha disc jockey al final i el dissabte següent de la pujada també, pues, no sé, crec que no han fet res almenys un any. L'any que ve pues, ja es plantejarem fer alternatives per a que tots estiguin a gust en tot. Tots estiguin contents. Exacte. Però està bé això, si la gent va preguntar, podeu parlar amb ells perfectament i... Sí, de lo que puguem. Enguany estàvem molt damunt i no anàvem a canviar moltes coses, però bé, simplement pues, parlar amb... Vaig parlar amb Sergi, li ho vaig comentar, i pel següent pues, ja tindrem altres novetats i altres idees que ja... Ja tindreu més experiència, més temps i... Clar, ja ho tindrem tot més posat al lloc. Ja per últim, m'agradaria que resumires la festa de Muro perquè la gent... puga dir, ai, m'apeteix anar i què és el que té la festa de Muro, que resumir-se així un poc. La festa, les festes de Muro, pues, jo ho he dit, no tenen res que envejar des del seu voltant, tenen gent que se ho treballa tots els anys per a traure els càrrecs, per a traure les festes endavant.
com és la junta, com són els capitans, els abanderats, etc. Així que són festes que per creativitat són magnífiques, són molt divertides, la gent de Muro som gent molt, molt acollidora, que si ve algú, per descomptat, els rebrem amb els braços oberts, i jo crec que, pues, que no es creguin que per ser Muro, que és un poble de 9.000 habitants, no tindrem coses menors, no. Ho fem tot a lo grande, que nosaltres per a festes es vivim i es desvivim per elles, així que són festes meravelloses. En Pàgina 66 som conscients d'això, perquè estem tots els anys allí i sabem que són festes grans. Moltes gràcies per haver vingut a ser, Francesc. Gràcies a vosaltres. Ja sabeu que teniu cita obligada en Muro, perquè són les festes aixòs dies 7, 8... 7 i 8? 9. 7 i 8, 9. I el 14 i 15. 14 i 15. Ja sabeu, tots aixòs dies, festes de Muro, les entrades, la pujada, les ambaixades, no s'ho podeu perdre perquè són realment molt grans aquestes festes. Ens veiem en un altre programa que van a fer. Adeu.